Avui el poliesportiu de Germans Escales ofereix un aspecte ben distint de dies passats. Suspesa la vacunació amb AstraZeneca, s'ha aturat tota l'activitat. També el poliesportiu d'Inqueó, els centres de vacunació massiva d'Eivissa i Menorca. De moment, no desmunten res, però Salut ha contactat telefònicament amb 3.000 persones que tenien cita per anul·lar-la. Som aquí, un parell de persones, de personal sanitari i personal no sanitari, per si hi ha qualcun despistat que no ha tret la telefonada per no venir en el punt, doncs per donar aquesta informació. Fins ara a les Illes s'han comunicat 404 efectes adversos d'AstraZeneca, dels quals 392 lleus i 12 greus, però cap cas de trombosi. No hem tingut cap esdeveniment tromboembòlic a Balears i estan relacionades amb problemes de dolor muscular, de cefalea. De Salut llancen un missatge de tranquil·litat i anuncien un telèfon per aclarir dubtes de vacunats amb AstraZeneca. A més, recorden quins són els símptomes que poden indicar un problema greu. Un dolor de cabeza intenso y persistente, que al pasar de posición de pie a tumbado, pues notan que hay alguna modificación del dolor, o que incluso va asociado a alteraciones visuales o a déficit neurológico, como podría ser un problema de falta de movilidad en alguna parte del cuerpo, sí que serían datos clínicos o síntomas como para consultar de manera muy concreta. Mentrestant, aquesta setmana continua la dispensació de prop de 10.000 dosis de Pfizer i de Moderna a centres de salut i hospitals per majors de 80 anys i sanitaris. A principi d'abril s'esperen les vacunes de Janssen.